Influencer. Personalitat pública amb credibilitat que, per la seva presència i influència, crea contingut a les xarxes socials sobre algun tema en concret. Què hauria passat si els influencers del valencià pogueren compartir contingut avui en dia? Bé, ja t'he deixat una frase amb ganxo. Amb aquesta i una cançó animada tindràs a tots els teus followers ben atents. Tot el món utilitzant els mateixos filtres, que si piguetes per ací, orange filter per allà, peixets per la cara, i jo, mentrestant, gaudint la vida. Aquesta frase és molt de diumenge. Publica Instastories melancòliques mentre veig Netflix i menja un munt de dolços de xocolata. Posar-se intenseta i acompanyar-ho amb algun hashtag mai falla. Creem expectatives i ens guanyem més d'un retuit. Jo sóc més profund. Una foto en blanc i negre per acompanyar i no hi ha qui baixi dels 500 likes. Què seria de nosaltres sense compartir fotos de les nostres excursions per la terreta? Ara després em pujaré una de la paella al restaurant. Les xarxes socials són una ferramenta clau per tal d'aconseguir la normalització del valencià a l'era digital. Avui tens un munt de possibilitats al teu abast per tal de reivindicar allò pel que nosaltres vam lluitar. Defensa la teua llengua, comparteix en valencià. Connectem amb l'Air per compartir un demà.